tumor es desprenen cada dia milers de cèl·lules cancerígenes. La majoria no sobreviuen, però algunes travessen els capil·lars i entren al torrent sanguini. Viatjaran aleshores per tots els òrgans. El sistema immunològic i la quimioteràpia aconsegueixen matar una gran majoria, però sempre en queda alguna que resisteix i troba un lloc on arrelar. Pot ser que formi un nou tumor, una metàstasi. Però també pot ser que quedi en estat latent. Passat un temps, aquesta cèl·lula pot reactivar la malaltia. La metàstasi és la disseminació de cèl·lules d'un tumor cap a altres òrgans. És una mica com, per fer una metàfora, com la gent que circula per una ciutat com Nova York. Van pel carrer, no saps quins són els delinqüents, saps que n'hi ha alguns, però són poquíssims, i no necessàriament manifesten la seva capacitat per la delinqüència en tot moment. Joan Massaguer és director adjunt de l'Institut de Recerca Biomèdica de Barcelona. Des de Nova York dirigeix el programa de Biologia i Genètica del Càncer a l'Hospital Memorial Sloan Kettering Center. 9 de cada 10 persones que moren de càncer ho fan per culpa de la metàstasi i no pel tumor inicial. Quan es detecta un càncer, s'extreu quirúrgicament per evitar que es faci més gran. Però al cos queden cèl·lules cancerígenes que, passat un temps, poden tornar-se a activar i produir nous tumors. Els científics ja comprenen com es desenvolupa la metàstasi, però ara intenten esbrinar com s'ho fan aquestes cèl·lules tumorals per resistir amagades al cos i què les fa reactivar-se. Què fan mentre s'esperen el seu moment i aguanten i sobreviuen, al contrari de la gran majoria de les cèl·lules que van escapar-se del tumor i van morir? Això encara no sabem, però hem iniciat, el meu grup ha iniciat el procés de descobrir-ho. Descobrir per què hi ha algunes d'aquestes cèl·lules que no han mort amb la quimioteràpia i de què depenen fins que no fan metàstasi és el trencaclosques que miren d'esbrinar científics com el doctor Joan Massaguer. Encara no se sap com s'ho fan per resistir tots els atacs del propi cos i dels diferents fàrmacs que s'administren per a combatre-les. El fet és que no s'ha trobat una teràpia prou eficient que les faci desaparèixer. Actualment el tractament que es fa servir és la quimioteràpia, però només és realment efectiu quan les cèl·lules cancerígenes s'han reactivat i tornen a fer nous tumors. La metàstasi que creix mesos o anys més tard es torna a tractar amb quimio. Però la quimio l'hem dissenyat, l'hem perfeccionat contra cèl·lules de tumor que estan creixent activament. No contra cèl·lules que estan no creixent activament, sinó aguantant. Per tant, la quimio que utilitzem contra aquestes l'estem utilitzant segurament d'una manera inadequada. De poc serveix aplicar grans quantitats de quimioteràpia si finalment hi ha una sola cèl·lula tumoral que sigui capaç de resistir i formar metàstasi. Acabar amb aquest grup de cèl·lules minoritari però letal serà la clau per vèncer el càncer. La forma definitiva de curar el càncer és, un cop identificat el tumor, extreure'l i després evitar que les cèl·lules que queden es puguin desenvolupar. Evitar la metàstasi representa la victòria sobre el càncer.